Avui vaig pensar que tal vegada m'agradaria compartir amb vosaltres una píndola un poc més personal. Al llarg d'aquests dies hem estat enfocant la reflexió des de nombrosos punts de vista interconnectats entre si. L'àmbit laboral, econòmic i social, l'agroecologia, la sobirania alimentària, la ruralitat i els recursos disponibles, la salut ambiental i personal, les xarxes i els sistemes de cooperació, etc. Fent un poc un repàs de tots aquests aspectes, va ressonar al meu cap una frase que va pronunciar la primera de les ponents, Dina Garzón Pacheco, que deia que les ecofeministes, va dir així, las ecofeministas siempre damos las gracias cuando se nos invita, porque agradecemos que se escuche nuestro mensaje. En això vaig pensar que m'agradaria compartir amb vosaltres un missatge d'agraïment, precisament una píndola d'agraïment que vaig escriure a motiu del 8 de març per a Samaru Digital i que està dedicada a les dones rurals. Una mirada violeta per a un futur més verd. L'imprescindible aportació de les dones al desenvolupament sostenible en passat i en present. La meva iaia acostumava a parlar-me de les tasques del camp fent servir un fascinant lèxic agrícola que, malauradament, a hores d'ara, podria catalogar-se en perill d'extinció. Així com també ho estan moltes de les llavors de varietats locals que solia descriure amb detall. Des dels fesols carics fins a les guixes, passant per les borraines o escardells de penca, les seues receptes atresoraven un llegat que, per als meus coetanis més familiaritzats amb el sushi que amb les farinetes, pot resultar fins i tot curiosament exòtic. Ella, coneguda a Vilafamés com Rosa la Borrassa, era una dona rural, pertanyent a aquesta generació que rarament tenia accés a estudis superiors, perquè als temps de la fam calia guanyar-se les garrofes collint moscatell o pregant-li al bancal de secà que fos generós amb la marcona. Desprovista de cap títol segellat pel Ministeri, la meva abuela materna estava dotada d'una poderosa intuïció i capacitat d'observació, a més de disposar d'unes mans màgiques, capaços de fer rebrotar qualsevol espècie vegetal i retornar-la al seu estat de gràcia. Experta en atorgar-li una nova utilitat a qualsevol objecte, tenia el poder de transformar un grapat de cordelles i un tros de raba vella en tota una obra d'enginyeria domèstica, en concordança amb aquest mantra repetit com un dogma de fe. Així no es tira res. Recordar-la és dibuixar aquells rostres femenins esquerdats per arrugues adobades al sol que a colp d'aixada van llaurar els solcs on ha germinat la llavor d'empoderament de les seues descendents. Mans de dona, aspres com sarments, que van estovar a aquesta terra on les seues filles i netes hem pogut arrelar-nos per tard d'enramar les nostres opcions de futur. Elles, transmissores d'un bagatge de saviesa més preuat que el safrà, són les mestres que ens van ensenyar la importància de preservar allò que ens envolta, perquè, senzillament, entenien que aquesta és l'única opció possible. Elles, dipositàries d'un llegat de connexió amb els cicles naturals que potser estem perdent, han exercit humilment i sense ser-ne conscients el paper de divulgadores del nostre patrimoni natural i cultural. Elles, àvies i sàvies rurals, van nodrir un substrat que nosaltres tenim la responsabilitat de conrear. Celebrem aquesta trobada des de l'agraïment a aquelles dones que ens van obrir camí, transmetent-nos una forma d'existir tranquil·la, senzilla i sostenible.
situada a les antípodes de la voràgine vital que ens dicta el model de l'actual societat de consum. Busquem l'inspiració en elles. Mirem enrere per a trobar el bon rumb cap al present i el futur. Fiquem en valor l'herència impagable d'aquelles valentes que van fertilitzar el sol que ens permetrà llaurar un planeta pacífic i amb bona salut ambiental, social, política i econòmica per a totes i tots. Gràcies a elles, humils dones rurals, que van obrir les dreceres que avui transitem, caminem a pas ferm per la senda de la conservació ambiental. Arrelades a la terra i conscients de ser agents crucials per al canvi, afirmem que la igualtat i l'equitat de gènere són essencials per aconseguir un desenvolupament sostenible, eliminar la pobresa i fer valer els drets humans. El paper de les dones és fonamental en la conservació i la gestió del territori, l'aigua i la biodiversitat. Perspectiva de gènere i gestió mediambiental són un binomi tan beneficiós per a fer bona saó com la pluja i la tardor. Per elles, per nosaltres, les d'ahir, les d'avui i les de demà. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies de part de totes elles, les nostres iaies, avantpassades rurals. Gràcies. Amb llagrimeta també, de bon matí. Moltes gràcies, de veres.